Bon dia. Els 10 regidors del grup municipal d'Esquerra Unida i del grup municipal socialista de la Vall han presentat avui mateix en el registre de l'Ajuntament la sol·licitud de convocatòria d'un ple extraordinari per a acordar l'inici d'un expedient que posa fi al contracte de neteja i recollida de fem que tenim en l'empresa Secopsa. Hem pres esta decisió de sol·licitar la convocatòria d'este ple extraordinari, que segons la normativa obligatòriament s'ha de convocar en els propers dies, per a iniciar aquests tràmits per a posar fi a l'actual contracte de neteja i de recollida de fem, perquè tenim una situació de total falta d'iniciativa i de voluntat per part del govern municipal del Partit Popular per a resoldre un problema que ells mateixos van crear quan van privatitzar este servei de neteja i recollida de fem que funcionava perfectament quan el feia l'empresa municipal. I també davant de la seva absoluta incapacitat, l'absoluta incapacitat del govern del Partit Popular per a fer que se complisca el contracte i que el poble estigui en les condicions que mereixen els veïns i veïnes de la vall. La realitat és que el servei de neteja i de recollida de fem és molt deficient des que el PP el va privatitzar. El PP és incapaç de fer que l'empresa complisca el contracte i l'empresa reiteradament incomplís el contracte, i davant d'aquesta situació els tècnics municipals han plantejat en diverses ocasions la necessitat d'iniciar aquest expedient per a posar fi al contracte, però el govern del Partit Popular, el govern de Clavell, no fa cas ni de lo que diuen els tècnics ni de lo que diem els grups de l'oposició, que estem demanant des de fa molt de temps una solució a aquest problema que ha creat el Partit Popular. Esquerra Unida pensem que no podem continuar en una situació, en un servei de neteja i recollida de fem molt deficient, en una empresa que reiteradament incomplix el seu contracte i en un govern que és incapaç de fer que el complisca. Els veïns i veïnes de la vall mereixen un servei de neteja molt millor del que tenim i amb moltíssima millor qualitat de la que avui tenim, que és ninguna. Per això, el primer pas per a poder avançar en tindre un servei de neteja com mereixem els veïns de la vall és posar fi a l'actual contracte, perquè n'hi ha raons més que de sobra per a posar fi a aquest contracte. Per això hem sol·licitat la convocatòria d'aquest ple extraordinari i esperem des d'Esquerra Unida que per una vegada, encara que siga, el Partit Popular faça allò que necessita el poble de la vall, perquè porta molt de temps negant-se a fer el que necessita el poble de la vall, que és posar fi a l'actual contracte. I per una altra part, Esquerra Unida també plantejarem que fa falta obrir un diàleg entre tots els grups municipals per a valorar quina és la millor solució per a garantir que en un futur tinguem un bon servei de neteja i de recollida de fem com mereix el poble de la vall.